Aquest dissabte, la Rambla Florida Blanca de Badalona ha estat l'escenari de la Festa Central dels Colors de la Tardor. Les entitats dels barris de Llefià i la Salut han sortit al carrer per donar a conèixer les múltiples possibilitats que hi ha a aquests barris i que van des d'associacions veïnals, esportives, culturals, religioses, fins a serveis com biblioteques i moviments educatius, entre d'altres. El Colors de la Tardor se ha hecho a través de asociaciones, de centros, para la gente de nuestro barrio, que es entre el barrio de la Salud y Llefià, y se ha hecho pues por eso, para enriquecer un poco el barrio dentro de las actividades que tenemos, que algunos ignoran que las tenemos, ¿vale? Y una de ellas es la petanca, aparte de las villas, aparte de la gente que hace baile, y bueno, se hace cada año, pues para enriquecer el barrio. I bueno, fem comissions de treball, on s'ajuntem associacions, entitats dels barrials, per bueno, fer creïble aquesta interculturalitat, que és la paraula de cultura aquí del barri de Fiel a la Salut. La Festa Central és l'epicentre de tot un seguit d'activitats que es fan any rere any amb l'objectiu de fomentar la trobada ciutadana a través de les festes populars i donar així visibilitat a la diversitat cultural i associativa d'aquests barris. En aquest sentit, al matí s'han portat a terme diferents tallers de maquillatge infantil, manualitats, grafit, petanca i bitlles, així com balls de saló. A més de teatre, al carrer, a càrrec de Màgic Empenta. Mira, mira tu papà! Avui és una obra de teatre, un trosset del Pinocho. Cada any és una cosa diferent, perquè així no s'avorreixin, si no, som molt avorrits. Bueno, hem apostat per fer teatre al carrer, que no ho havíem fet mai, és la primera vegada que ho fem, i molt il·lusionats i moltes ganes. Fem mímica i interpretem el Pinocho. Al migdia ha tingut lloc la mostra gastronòmica organitzada per les AMPAs de les Escoles Públiques de la Salut i Llefià. I a nosotros se nos ocurrió la idea de participar en forma de mostra gastronòmica. Entonces, todos los papás y las mamás de las AMPAs presentan platos típicos de tanto a nivel mundial como a nivel de España. Entonces estamos representadas aquí todas las AMPAs de las escuelas públicas de Llefià y la Salut. Entonces nosotros presentamos un grupo de platos salados y un grupo de platos dulces y hay mucha variedad, desde el cuscús quizás marroquí hasta los platos típicos asturianos, manchegos, catalanes, vascos, gallegos, andaluces y alguno que otro sudamericano, de Argentina, Uruguay y de centro de Europa, también de la Europa del Este. Son platos típicos de cada región. I ja per la tarda, els joves han agafat el relleu en diversos concerts en el marc de la Nit Jove, que ha amenitzat la Castanyada. Una festa en la qual participen grans i petits i que continuarà el mes de novembre amb més activitats.